Hola chicos y chicas, en el vídeo de hoy traigo un nuevo cuento en ASMR del libro de los hermanos Grimm. Estos cuentos que son para medio adultos, para niños. Algunos son para niños y otros no. Y me he dado cuenta de que al lado de este cuento, que era uno de mis favoritos cuando era pequeña, hay uno que también es muy divertido. Hay cuentos que están muy divertidos, así que para otros vídeos os les leeré, que me hace ilusión. Bueno, como ya habéis visto en la miniatura, el cuento se llama La noia de las cireres o la chicota granota, o en español, la chica de las cerezas o la novia rana. Es que chicota es como, en catalán es como, chicota es como la noia, ¿sabes? Es como la meva, mi xicota em va acompanyar al mercat. No sé, es un ejemplo un poco absurdo, pero a ver, es como, tiene que ver como con la pareja. Chicota es como pareja, novia. Bueno, voy a empezar, que ahora no está pasando ni, es asombroso, tío, no está pasando, no hay casi ruido y no sé qué hago, enrollándome cuando podría estarlos leyendo el cuento. ¿Qué va? Bueno, en fin, voy a empezar. Una vegada era un rei que tenia 3 fills i resulta que a prop de Palau vivia una dona que tenia una filla molt bonica. Esta hija se parece a Blancanieves, ya os lo digo yo. Blanca, plan, como la nieve, morena, así, un cabello negro como el marco de la ventana o algo así. No se me recuerda a Blancanieves. A ver... Mare i filla vivien felices en una caseta amb un jardí ple de cireres, perquè l'aliment preferit de la noia eren les cireres. Tanmateix, a mi com a mi, les cireres, les cereces. Tanmateix, va arribar el dia que les cireres del jardí s'acabaren i com que el jardí veí, propietat del convent, encara n'hi havia moltes, la mare de la noia es va enfilar a la tanca i va tallar d'amagat totes les cireres que va poder per a la seva filla. Però la priora del convent cultivava les cireres per a ella, perquè també li agradaven molt, i en veure que la bonica noia se les havia menjades, la va encantar i la va convertir en una granota. Esta és la xicota. El rei, per una altra banda, començava a adonar-se que envellia i pensava que era necessari deixar el regne a un dels seus fills, però com que els estimava tots 3 igual, no s'acabava de decidir. Així doncs, un bon dia, els va reunir i els va dir: Fills meus, he pensat que passeu 3 proves abans de decidir qui de vosaltres serà el meu hereu. La primera de les proves és que aneu a buscar una tela fina i lleugera que pugui passar per l'interior del meu anell. Llavors, els 2 prínceps grans van organitzar un seguici de carros i genets que anessin a buscar les millors teles d'arreu. El germà petit es va quedar rumiant, passejant pels jardins de Palau, pensant que la missió que li havia encarregat el pare era impossible d'assolir, fins que va arribar a veure un estany mig amagat entre els alces i va assegurar descansar. Una estona després va sortir de l'estany una granota i se'l va quedar mirant. «Per què estàs trist?», va preguntar la granota. «Puc ajudar-te?» «Em sembla que no pots fer res», va dir el príncep. «He de trobar una tela molt fina i lleugera capaç de passar per l'anell del meu pare i no sé ni per on començar a buscar». «Espera un moment, et puc ajudar?», va exclamar la granota. Va capposar-se a l'aigua
i poc després va tornar a aparèixer durant a la boca un tros de tela més aviat brut, no més gran que el palmell d'una mà, i pel qual el príncep no hauria donat ni una moneda, però va pensar que no podia ferir la granota perquè havia estat molt amable i a més tampoc hi perdria res d'intentar-ho. Així doncs, es va trobar amb els seus germans que arribaven carregats amb teles precioses i plegats van anar davant del seu pare. Primer, el rei ho va provar amb les teles dels seus fills grans, però cap d'elles era prou fina i lleugera per passar per l'interior de l'anell. Llavors, el fill petit, que semblava que no toqués res, va treure's de la butxaca un bocí de tela molt bonic, d'una blancor infinita, i el va donar al seu pare, que el va fer passar amb tota facilitat per l'anell. Després el rei va dir: la segona prova que heu de passar consisteix a buscar un gos, però ha de ser un gos tan menut que pugui dormir dins d'una closca de nou. Els dos prínceps grans van pensar que aquella prova era molt més senzilla que la primera, així que els mateixos van sortir a cavall a la recerca del gosset. El germà petit va tornar a anar una altra vegada al costat de l'estany, explicant les seves penes a la granota. No t'amoïnis, va dir la granota. T'ajudaré una altra vegada. Es va capbussar i poca estona després va aparèixer amb una avellana que va donar al príncep, tot dient: porta-la al teu pare i demana-li que la trenqui ell mateix. Bueno, como veis en las imágenes, el príncipe de aquí es el mismo que el de la portada del libro, solo que en rubio. Y la portada es pelirrojo, curioso, no? El príncep va anar a palau i va veure que els seus germans havien tornat carregats de gossets de diferents mides i races. Tanmateix, no hi havia cap que fos tan menut com per dormir dins d'una closca de neu. Llavors, el fill petit va demanar al seu pare que trenqués l'avellana, i quan ho va fer, de l'interior en va aparèixer un gos petitíssim, tan simpàtic que tothom ens va quedar meravellat. El pare, satisfet amb el regal del fill, va dir: la tercera de les proves consisteix a portar la noia més bonica del món per convertir-la en la vostra esposa. Qui ho aconsegueixi serà el meu heredeu. I en aquesta ocasió, el germà petit tampoc sabia què fer. Va anar fins a l'estany a explicar les seves penes a la granota, convençut que no podria superar la prova. Et tornaré a ajudar, va dir la granota, però no has de parlar ni riure gens, per molt estrany que et sembli allò que trobaràs de camí al palau del teu pare. Ara vés-te'n, quan arribes a casa hi trobaràs la dona més bonica del món. Descoratjat per les estranyes paraules de la granota i convençut que no podria ajudar-lo, el príncep es va dirigir a palau. Quan feia una estona que caminava, va sentir un soroll darrere seu i, sorprès i terroritzat, va veure que una gran carbassa que feia de carrossa venia cap a ell. Anava tirada de 4 ratolins que veien de cavalls i la conduïa un cap gros que feia de cotxer. En passar pel seu costat, va veure que a dins, asseguda amb una expressió molt digna, hi havia la seva amiga, la granota. Tot plegat li va semblar absurd i no va tenir ganes de riure, sinó de plorar. El príncep va continuar el seu camí desanimat, i quina no va ser la sorpresa en arribar a les portes de palau i veure que la carbassa s'havia convertit en una meravellosa carroza. Meravellosa carroza. Es va apropar a mirar i va veure que en sortia la noia més bonica que us pugueu imaginar. No era ni menys que la noia de les cireres. El príncep li va oferir el braç i el va conduir a la presència del seu pare, que acabava de rebre els seus fills grans, acompanyats tots dos de noies molt boniques. Tanmateix, la bellesa del jove que acompanyava el fill petit superava amb escreix la de les altres dues. El rei, finalment, feliç per poder
seria l'hereu del regne va abraçar el fill petit. Poc després, el fill petit es va casar amb aquella noia tan bonica i tots dos van viure feliços i van regnar durant molts i molts anys. Fin. Bueno chicos, espero que el vídeo os haya gustado, que os haya relajado y si ha sido así me podéis dejar un super like para que yo sepa que os gustan este tipo de vídeos. También os invito a que me dejéis un comentario sobre qué libro os gustaría que leyera y si te